Molt bé, bon dia, perdoneu aquest petit retard. Estem molt contents a l'Institut de poder presentar la tenora barítona que ara tant el professor Joaquim Agulló com un tenorista de pro ens explicaran les seves característiques. Però jo volia esmentar que m'agrada explicar com un bon exemple d'aquests tipus d'activitats que fa l'Institut i que s'aparten poc o molt de la llengua, perquè molt sovint la imatge que té la ciutadania a l'Institut és que és l'Acadèmia de la Llengua, i ho és, efectivament, però també és moltes altres coses, alguna de les quals té a veure precisament amb el que avui ens reuneix aquí. I una d'aquestes coses és algo que consta en els estatuts de l'Institut d'Estudis Catalans i que de vegades inclús els membres hem tingut alguna dificultat en entendre, perquè diu, els estatuts diuen algo així com que l'Institut farà recerca, promoció, etc., de tots els àmbits de la ciència i de l'alta cultura, especialment en la catalanística. I això de la catalanística sona molt a llengua, sona molt a català, però la catalanística és, per definir-ho d'alguna manera, el patrimoni de tota mena de Catalunya i dels Països Catalans. De manera que aquest patrimoni pot ser els nostres boscos, pot ser el patrimoni històric, pot ser patrimoni cultural, pot ser el patrimoni cultural associat, per exemple, a la cobla i a les activitats musicals. Per tant, per això dic que em sembla que és un molt bon exemple per explicar que no només, encara ara podria fer un acudit dolent, dient que també la llengua també és important per tocar la tenora o la barítona, però no és això. I aquesta seria una cosa a dir. L'altra, que també em sembla interessant, és la següent. L'Institut, des del seu inici, i ara segurament després del centenari encara més, s'ha reivindicat com una acadèmia d'estudi, de recerca, associada a la modernitat. Recordeu que l'Institut va néixer en bona mesura perquè els intel·lectuals del seu temps, esperonats per Prat de la Riba, entenien que l'ensenyament i la recerca que es feia a la universitat de llavors era realment de molt baixa qualitat, i l'Institut va demostrar molt aviat que podia fer recerca i estudis d'un nivell europeu, cosa que ha seguit fent des de llavors. Doncs bé, això lliga molt amb agafar aspectes tradicionals de la nostra cultura, intentar donar-los, i aconseguir-ho naturalment, intentar, no n'hi ha prou, donar-los aquesta pàtina i fer-los passar per l'adreçador de la ciència, de la tècnica, i sense perdre cap de les virtuts i de les tradicions afegir-hi tot allò que aquesta ciència, aquesta tècnica permet, no? I em penso que tant la tenora com la barítona en són un bon exemple. No desmereixen, no s'ha desvirtuat, no s'ha transformat aquests instruments musicals en una cosa diferent, no són bubuzeles, per entendre'ns, o trombons, sinó que s'ha millorat a través d'un procés que ara ens explicaran, s'ha millorat la seva qualitat perquè la seva funció dins de la sardana o els concerts del tipus que siguin molt millor que no pas eren. I això em penso que l'Institut està molt orgullós que s'hagi pogut fer així. Aquest és un dels, no sé ara exactament, però segurament arriben al centenar de projectes de recerca que en àmbits molt diferents fa l'Institut en els darrers anys, doncs, amb una mica més de dificultats per les restriccions econòmiques, i que alguns d'ells són relativament nous i altres venen de molt lluny, no? De manera que ja fa molts anys que es treballa amb la millora d'aquests instruments musicals, com fa molts anys que s'estan fent corpus de diferents de la llengua, o de avui hi ha una reunió precisament sobre les relacions occitano-catalanes i el paper dels trobadors, doncs el corpus dels trobadors, altres tipus d'activitats que formen part de la recerca que fa l'Institut. I em penso que res més, donaré la paraula
doncs, en Joaquim Agulló, que és qui ha dirigit els dos projectes, primer el de la tenora i ara el de la barítona, que us explicarà els detalls que ell coneix bé. Moltes gràcies. Sí, pot sorprendre el projecte amb metodologia científica d'un instrument musical, però tot el que es pot obtenir per aplicació de la física mitjançant models matemàtics és propi de l'enginyeria industrial i sóc enginyer industrial. Certament no és usual que els enginyers industrials ens dediquem a dissenyar instruments de música. I hi ha dues raons per això. Per una banda, els instruments clàssics de l'orquestra, com que se'n fabriquen amb tals, en construeixen amb tals quantitats, han arribat, per selecció natural, a un grau de perfecció molt alt, de tal manera que l'enginyeria poca cosa té a dir-hi. I si juga algun paper és marginal, doncs posant a punt mètodes de valoració de la qualitat de manera objectiva o assajant materials, proposant materials nous, però sempre marginalment. Pel que fa als instruments tradicionals, aquests es construeixen en petita quantitat, que els ha impedit arribar a un grau de perfeccionament gaire elevat. Ells sí que en tindrien benefici de l'empenta evolutiva que els podria donar la ciència, però el seu marc econòmic és reduït i no s'ho poden permetre, és inviable. Ara, en els instruments tradicionals, usualment no hi ha una gran exigència comparable en els instruments de l'orquestra pel que fa a la qualitat. Però les xeremies de la cobla, el tible i la tenora, i ara s'hi ha afegit la barítona, són un cas a part. El tible i la tenora es toquen des de fa 150 anys en partitura per part de músics que solen compartir-los amb un altre instrument que és de l'orquestra, i cada cop més aquests instruments toquen conjuntament amb instruments de l'orquestra. Això ha fet pujar molt el llistó de l'exigència de qualitat per a aquests instruments, a diferència d'altres instruments tradicionals. Ara, en tant que instruments tradicionals, doncs com que se'n construeixen pocs, no havien pogut arribar a un grau de perfeccionament tan elevat com hauria estat desitjable. I era impensable que, però la barítona, que des de fa 60 anys que hi havia un interès perquè hi fos, algun constructor s'arrisqués i emprengués el camí imprevisible de dedicar anys a desenvolupar-la per després, tot plegat, amb sort, si sortia, doncs poder vendre'n un petit nombre d'instruments a l'any. I és aquí on es van trobar dos camins. Per una banda, el grup de recerca en mecànica aplicada i acústica de la Politècnica, de la Universitat Politècnica de Barcelona, de Catalunya, havíem iniciat als anys 70 una recerca sobre l'acústica de la tenora. I qui ens hi va empènyer va ser un article periodístic que deia que la tenora estava en risc de quedar-se sense constructors. I llavors el primer que vàrem fer va ser fer el que se'n podria dir una targeta d'identitat acústica de la tenora, per tal que en el futur, si algú volia reemprendre l'ofici, doncs el poguéssim ajudar i dir si allò que feia eren tenores o no eren tenores, vist des d'un punt de vista objectiu i científic. Ens hi vàrem anar engrescant i en la dècada mitja dècada dels 80, després d'haver passat tres tesis doctorals sobre l'acústica de la tenora, doncs vam dir, i per què no provem de redissenyar-la? Just va ser per veure que encara no en sabíem prou i que sense un finançament exterior era molt impossible fer-ho dins de la universitat. Això ens va portar doncs a seguir fent recerca fins a saber-nos, jo diria, tota la física que regeix el funcionament de la tenora. I aquí va ser quan, el 2005, l'Institut va empènyer el programa de recerca per redissenyar la tenora de manera que donés resposta satisfactòria al que demanaven els tenoristes que n'havien estat parlant amb motiu del 150 aniversari de la tenora. El bon resultat, o sigui, el resultat d'aquest primer programa que va portar a la tenora redissenyada, el que en diem la tenora de Lieck, que és dels dos instruments el més baix, aquest és la tenora de Lieck, el resultat obtingut doncs, va portar a que l'any 2008
l'Institut iniciés un segon programa de recerca ara per desenvolupar la barítona, que era un instrument que no havia existit mai. Però tota l'experiència adquirida en el desenvolupament de la tenora va servir i vam poder fer una gran drecera cap a la barítona i amb pocs prototips vàrem arribar en aquest prototip de barítona, que és el que heu pogut sentir abans i després acabareu sentint. Quin és l'instrument que calia construir? Concretament era una xeremia barítona, és a dir, instrument de cònic, de doble canya, com el tiple i com la tenora, però a una octava baixa del tiple i a una quarta baixa de la tenora. Afinada en fa, com el tiple, perquè d'aquesta manera la digitació era exactament la mateixa i també era la mateixa que la tenora, que està afinada amb si bemoll. En les famílies d'instruments es fa molt això que siguin transpositors per facilitar la digitació. En el registre baix, les notes van del fa 1 sostingut fins al do 3 sostingut. En aquella imatge que hi ha projectada, doncs hi ha esquemàticament els tres instruments, la barítona evidentment és la més llarga, i les seves notes es correlacionen, la més alta i la més baixa, amb les del piano. Ens podem preguntar, i per què calia aquest instrument? I per a la cobla ja es veia convenient fa coses de 60 anys, perquè tot i haver-hi en la cobla instruments baixos, són els fiscorns, instruments de metall, i el contrabaix. Però el fiscorn, el seu so, no té gaires harmònics. És relativament senzill des del punt de vista de composició harmònica. I el contrabaix no es toca amb arc, sinó que es toca gairebé pulsant, de tal manera que tampoc és que sigui molt ric amb harmònics. En canvi, aquests instruments en són molt. Els de doble canya són els instruments més rics amb harmònics que hi ha en el món musical. Fàcilment en surten una cinquantena llarga. I aleshores aquells instruments greus no els serveixen bé com a suport baix per a ells. De manera que es desitjava, ja en el cas de la tenora i de la cobla, tenir un instrument baix que fos de la família. I fora de la cobla, la tenora al llarg dels anys ha anat estenent la seva actuació. Però clar, si va la tenora sola encara es nota més la necessitat d'un instrument que faci de baix. I quin era el gran repte? El gran repte el vàrem conèixer prou en el disseny de la tenora. No són ni les claus ni són els forats. El gran repte és el perfil interior, sobretot a la part del pavelló, perquè d'aquí en depenen moltes coses i la principal de totes és el timbre que tindrà el so de l'instrument. I es tractava d'aconseguir un instrument que fos reconegut com de la família del tiple i de la tenora. En l'època de la Mot de Grignon, com que de barítones no n'hi havia i ell tenia molt interès en aquest instrument baix, doncs va fer servir del Museu d'Instruments de Música un saxòfon baríton, que és un instrument, això sí, metàl·lic, però és cònic, de doble canya, pensant, mira, és el més proper, però aviat es va deixar de banda perquè el seu timbre no tenia res a veure amb el timbre de la tenora i del tible. I va seguir quedant aquest món dels instruments a l'espera que sortís una barítona. L'èxit, doncs, depenia de aconseguir un bon perfil interior. I ja posant a punt la tenora, després de veure que aquest era el problema, i posteriorment amb la barítona, varen fer servir les eines més potents del moment, que eren uns algoritmes d'optimització que s'anomenen genètics, perquè hi ha uns perfils que fan un de pare, l'altre fa de mare, hi ha altres que s'hi afegeixen, i tot plegat va portant, com tot de successives generacions amb forasters que arriben, etc., i permet arribar a definir molt bé quina és la corba que es dona en el perfil del pavelló, definida com un spline cúbic, que són les corbes que van molt bé. I cal dir que en el cas de la barítona vam encertar a la primera, amb un sol joc de mandrins, es va fer el prototipus 0, el primer i el segon, que ja és el que ara es fa servir com a instrument. Aquest és l'avantatge de treballar en base científica. Tot ho preveus alhora abans de fer un prototip. En canvi, en el procés clàssic artesanal es va provant ara una nota, ara una altra nota, però quan es redoca el forat d'una nota, totes les notes en queden afectades, demana molt d'anar fent un darrere l'altre i això agafa molt i molt de temps i acaba sent també molt costós. Ha estat possible desenvolupar
la barítona, gràcies al treball d'un equip pluridisciplinari, en el que han intervingut dos doctors, tres tècnics en acústica, dos tenoristes i dos constructors. I a més, vam comptar amb la col·laboració d'un constructor de dobles canyes. I això cal dir-ho, perquè així com la tenora i la barítona es poden dissenyar com una cosa d'enginyeria, les dobles canyes són molt lluny de la possibilitat d'un disseny científic. Aquest sí que ha de ser estrictament artesanal i fet per una persona que conegui bé l'ofici. I certament vàrem tenir en Francesc Benítez, que fa canyes de fagot, de tenor, i va acabar preparant la canya que avui senteu, que hi va molt bé. I ens podríem dir, i a partir d'ara, què? Em satisfà veure que en mans dels instrumentistes la barítona ja ha començat a fer el seu camí. Va intervenir a l'ESMUC en el concert de música tradicional, concert de fi de curs. Fa cosa d'un mes va participar en un concert fet aquí en el claustre de l'Institut per presentació de la barítona, en la que també va intervenir la tenora de l'Institut. I val a dir que els músics se la senten seva. He sentit parlar de ara passar a corbar el pavelló de la barítona perquè el so, com que es toca en posició vertical, perquè el so quedi projectat endavant, tal com fan els pavellons dels clarinets baixos. En fi, sembla que va tenint vida pròpia, però de tot això us en podrà parlar amb més coneixement de causa en Jordi Campos, que ha intervingut en la recerca en la seva doble condició. Com a tècnic acústic és qui ha calculat la posició òptima dels forats i les mides dels forats, però també en la condició de tenorista. Bé, doncs, com deia en Joaquim, la primera experiència que s'ha fet ha sigut posar la barítona al costat de tenores i tible, que això va ser fet per alumnes de l'ESMUC i amb composicions de Jordi Molina. Es va fer aquest passat mes de juny. I després, en aquest concert aquí al claustre de l'Institut, aquest mes de setembre, vam ampliar una mica el grup i també hi vam afegir la tenora de l'Institut per combinar els dos instruments que d'alguna manera han sorgit amb la idea d'uns instruments inicialment pensats per la música de cambra, de música de cambra o d'exterior, tal com diria en Romà Escales, en aquest sentit de com els divertimentos, no? de Mozart. En aquest concert vam posar aquests instruments, vam també fer incorporar el clarinet per veure com poden conviure els nous instruments amb els que ja coneixem, no? El tible i la tenora, i veure com lliguen els timbres. Són instruments que d'entrada permeten tenen una homogeneïtat en tot el registre i tenen una sèrie de qualitats que penso que faran que siguin, si més no, considerades pels músics. En el cas de la tenora, bé, les tenores existents no és que estiguin malament, són instruments excel·lents, hi ha excel·lents solistes que els toquen, però sempre amb la idea de que és un instrument per sonar a l'aire lliure, en qüestió de quantitat de so i també de presència. Aquests instruments potser tenen una miqueta menys de presència, que bé, això és qüestió també del músic, de la canya i de la manera de tocar, però sí que conviden aquest so una miqueta més recollit i que bé, és unes característiques aprofitables per fer altres tipus de feina, potser no tant la de tocar sardanes a l'exterior, però potser sí en la vessant concertística, tant amb cobla com amb cambra. I pel que fa a la cobla, bé, la incorporació d'un nou instrument sempre té una contrapartida, no? Que s'ha d'arranjar per aquest instrument, com que és un instrument en fa, s'ha de fer un paper nou per aquest instrument, no? També hi ha el dubte de si afegir un músic més o bé un tenorista o un tiblista que canviï d'instrument. Bé, això són coses que s'aniran veient ocasionalment i penso que amb l'interès dels intèrprets, que d'alguna manera sempre quan tens un instrument nou tens ganes de tocar-lo, de treure aquella nova sonoritat, i penso que en aquest sentit pot agradar.
i després també els compositors que busquin aquella sonoritat, doncs, amb la barítona funcionant com a coixí, com a recolzament de tenores i de tibles. D'aquesta manera, doncs, comencem aquest procés ara de donar a conèixer la barítona i també, doncs, la tenora que hem construït. Ara, si de cas, doncs, fem les il·lustracions musicals i... la canya sola amb el tudell per comprovar que... fa sostingut que de fet sona a l'efecte d'un si u. I aquesta de fet és una de les notes ja extremes, és el do, que sonaria doncs un fa sí. Fa 4. Ara amb la tenora és el mateix instrument, doncs, que les tenores actuals, simplement, doncs, amb aquest disseny de cònic interior i de forats, doncs,